Des del mes de març, l'accés al carrer Formentor des d'aquest punt és direcció prohibida. El carrer ha canviat de sentit i només es pot agafar en el sentit de sortida, una reforma circulatòria que no ha agradat ni a veïns ni a comerciants. La verdad que todos los vecinos y comerciantes nos quejamos porque lo hemos notado tanto en caja, afluencia de gente, no pasa la misma gente, también el tráfico, o sea, es un poco desastre, que sí, ciclistas por aquí, ciclistas por allá, un desastre la verdad. En aquesta botiga asseguren que des del canvi les vendes han baixat més d'un 50%. Des que van fer el canvi de sentit, han baixat molt les caixes, inclús te diria que feia més en el febrer que ara. O sigui que no se pot aguantar això, no se pot aguantar. És molt complicat tenir les botigues obertes, ja he hagut de despedir a la lota perquè no la podia ja pagar. Per tot això han recollit 1.200 signatures per demanar a l'Ajuntament que rectifiqui. Els responsables de l'Ajuntament han declinat avui fer declaracions a càmera. Això sí, fonts del consistori han explicat que s'està elaborant un informe global de la zona per saber com ha impactat aquest canvi de sentit. I no descarten rectificar i que el carrer torni al sentit originari.